Benvinguts a un nou Compodcast. Com ja sabeu, Compodcast és un espai on s'apropen les novetats en matèria de salut, les darreres notícies en el món de la investigació o bé les històries més interessants que els metges i metgesses del Camp de Tarragona, però també de Terres de l'Ebre, tenen a explicar-nos. I com recordeu, ja fa un temps vam parlar amb la nova presidenta de l'Acadèmia de les Ciències Mèdiques de Tarragona, la doctora Anna Palau. Avui torna a passar pels micros de Compodcast per explicar-nos el calendari d'activitats que han preparat per al llarg d'aquest any, que és prou interessant, però no ha vingut sola. En aquest cas, també ens acompanya el doctor Jaume Cervelló, que s'estrena en els Compodcast. Aquest especialista en medicina interna ens explicarà unes jornades que en concret han creat i que pinten molt, molt, molt bé i que estan preparades per futurs metges. Així que benvinguts. Anna, repeteixes? Molt bon dia, moltes gràcies. I doctor Cervelló, encantat de tenir-te aquí. Comencem, ho dèiem tot just quan ho iniciàvem, aquesta jornada que no ho hem dit, però el títol és MIR a la sortida, què és i una miqueta en què consistirà? Vol ser una jornada per donar informació als metges que acaben ara la carrera i que s'enfronten al MIR i han de triar el seu futur. I entre les preguntes, a part de les especialitats mèdiques que hi ha, doncs, les quirúrgiques, les mèdiques, i són molts, molts dispars, doncs ens demanen informació de com l'especialitat la vivim els metges que treballem, si fem moltes guàrdies, si estan ben pagades, si hi ha clínica privada o quina és la qualitat de vida que ens aporta aquella especialitat comparada amb d'altres, perquè aquests són criteris nous a dia d'avui per triar l'especialitat. Si anem al principi, mira, la sortida neix una miqueta fruit de la col·laboració entre l'Acadèmia de Ciències Mèdiques de Tarragona, el Col·legi de Metges de Tarragona i també la Facultat de Medicina. Com s'encaixa tot plegat en això? Sí, mira, inicialment vam començar a parlar d'aquest tema des de l'acadèmia, precisament per això que comentava el Jaume. Tots els membres de la Junta, que són metges, un dia parlant una mica de les inquietuds aquestes que tenien els estudiants, vam pensar, doncs, igual els hi podem muntar una jornada amb diferents especialitats de les que nosaltres pensem que estan més demandades o de les que tenen més dubtes i oferir-los això. Això per un cantó. I vam començar, bueno, ho vam llançar així com una idea, però una idea amb potencial de fer-se. I justament, no sé si va ser qüestió de potser 15 dies, 3 setmanes, en una reunió al Col·legi de Metges, on ja sabeu que jo també soc vocal de formació, ens va comentar el president que la degana de la facultat s'havia posat en contacte amb Col·legi de Metges per veure si ens veiem capacitats doncs, per poder muntar algun tipus d'activitat on els estudiants poguessin precisament, no, agafar una mica la idea de tot això. Clar, jo amb la informació dels dos cantons ja li vaig comentar al Sergi Boada, el president, que era una cosa que nosaltres ens havíem estat plantejant des de l'acadèmia, que ja l'havíem començat a treballar i que si volia podíem seguir-ho impulsant des d'allà en col·laboració amb les tres entitats, i així va ser. Doctor Cervelló, ho comentaves tot just quan iniciàvem aquest Compodcast, més enllà d'aquestes preguntes tècniques que de ben segur us deveu trobar quan esteu fent feina amb aquests alumnes, n'hi ha d'altres, no? Potser també més adreçades a qualitat de vida, condicions, què he trobat? Sí, abans els residents ho preguntaven molt per les parts tècniques, per la part de formació en si, però que, com que al final acabem agafant confiança i els tenim molt temps amb nosaltres, ja s'atreveixen a fer preguntes més personals, que ara avaluar una miqueta més si aquella especialitat cobrirà les seves expectatives. I les expectatives més enllà de la formació i el desenvolupament professional de cada centre on vagin, doncs també impliquen les guàrdies, el nombre de guàrdies, si tenen sortida per fer atenció privada o no, o si s'adhereixen una miqueta més a el que ells pensen que és la seva qualitat de vida, no? Si tenen més disponibilitat de formació, de fer investigació, i com està una mica tot això. Llavors, clar, són preguntes que excedeixen una mica el que és la pràctica en si, perquè estem parlant de pacients i s'està explicant principis, protocols o algoritmes d'actuació, i ells, en canvi, estan més interessats en la part personal, que potser en la pràctica, quan estàs amb pacients o estàs amb més malalts o estàs amb més estudiants, els costa més fer aquesta pregunta, no? I potser podem afavorir un clima que puguin plantejar aquestes preguntes que no poden fer del dia a dia i poder-los resoldre una mica, perquè per ells són importants, que ara decidir
si aquella especialitat els atreu o no els atreu, si la tenen dintre de la seva llista d'elecció, no?, o de prioritats. Ho avançava abans la doctora Palau, però el funcionament d'aquesta jornada, com anirà? En focus group, oi? O sí. Explica'ns... La idea és poder afavorir aquest diàleg i que els estudiants puguin preguntar qualsevol cosa que vulguin els professionals de cada especialitat i que cada especialista els hi pugui explicar, doncs, des de la part tècnica de l'especialitat o la part d'investigació o la part de l'hospital, perquè depèn de quin hospital, doncs, es fa d'una manera o es fa d'una altra, no? No és que una sigui millor que l'altra, sinó que cada hospital té la seva idiosincràsia. Nosaltres també estem lluny dels centres de referència a nivell d'investigació, però també es fa investigació aquí, no? A vegades això els costa més de veure. I llavors es tracta de primer saber quins són els seus interessos, què són el que amb ells més demanden, no? Perquè sempre hi ha anys que cada especialitat, doncs, es posa més de moda un any que un altre, no? I no sabem ben bé enguany què és el que més demandaran o què més els interessarà. Llavors, primer els preguntem una mica amb ells quins són els camps que ells volen més informació i després busquem els especialistes que puguin donar-los informació tant de l'especialitat en si, de tots els camps de l'especialitat, ja sigui l'atenció assistencial, tema guàrdies, tema remuneració, conciliació familiar, perquè molts ja s'ho plantegen, i bueno, poder-los tindre una comunicació més pròxima per dir-los, bueno, com és la vivència que han tingut aquests especialistes i si això els hi serveix perquè ells puguin triar, no? Inclús explicar-los com és fer l'especialitat i la residència al nostre territori, que és diferent, per exemple, que una gran ciutat, un Madrid, un Barcelona, i que, bueno, pues per proximitat ells veuen com estem nosaltres treballant i que els hi podem explicar com hem fet nosaltres especialitat, si això els hi serveix de guia per prendre les seves decisions que ara, quan vagin a triar la plaça Mir. Mir, la sortida té data ja oficial? Sí, el 25 d'abril. I tenim lloc on se celebrarà aquesta jornada o potser m'he avançat i encara està per acabar de decidir? Depèn una miqueta de les seus. En principi n'hi ha alguna de provisional, però falta per confirmar. Dèiem que l'acadèmia aquest 2024 ha apostat molt fort pel tema de la formació i ha organitzat un munt de coses que avui les coneixerem. La primera són 4 tallers i que la doctora Palau, la presidenta de l'acadèmia, ens podria explicar una miqueta sobre què pivotaran, sobre qui i què pivotaran aquests tallers. Sí, sobretot dir que un dels objectius de la nova junta de l'acadèmia precisament és intentar apareiguar totes les professions sanitàries de la província o almenys de la nostra referència. Aleshores, hem intentat que les activitats que s'organitzin siguin d'interès comú per tot aquest tipus de professionals. I en l'altre podcast vaig comentar que podien ser universitaris o no universitaris. Hi ha molts tècnics sanitaris que també volem que es vegin representats per la nostra institució. Aleshores, aquest any tenim 4 tallers, 2 d'ells ja s'han fet, un sobre gestió de l'estrès, es va fer al gener, un altre que es va fer just la setmana passada de sutures, en el qual van participar un munt de professionals de diferents àmbits i tots ells van quedar molt contents, i en tenim 2 de previstos, per un que és pel mes que ve i l'altre de cara al maig. El del maig és sobre infiltracions articulars. Potser aquest és el que se centra una mica més en l'àmbit mèdic. Però, per exemple, el del mes que ve, sobre embenats funcionals, engloba un munt de professionals que poden aprendre aquesta tècnica i després aplicar-la amb els seus pacients. És fonamental, com comentava la doctora Palau, obrir aquest ventall de formació i de tallers a qualsevol professional de l'àmbit de la salut, amb titulació o no universitària. Em consta, doctor, que també hi ha un curs, en aquest cas, d'introducció a la recerca. Sí, és un curs per intentar explicar una miqueta com desenvolupar-se en aquest món que és bastant vast, àrid, i que si algú no et guia una mica, doncs és difícil, no? Perquè fa basarda, no surts de la facultat
i tens unes bases, evidentment, i tens un coneixement, però necessites algú que t'acompanyi i et faciliti una mica les coses, perquè si vols començar a investigar, algú te dona una miqueta de peu per veure com et pots bellugar i com metodològicament s'han de fer les coses bé. És un camp difícil i aquesta introducció doncs permet habilitar gent perquè es llancin a investigar, perquè moltes vegades el desconeixement fa que no ens hi llancem prou, i és una vessant de la nostra professió que és tan important com l'assistencial, perquè si no continuem investigant no millorarem els processos que fem, i jo crec que encara tenim coneixement per desenvolupar i poder arribar a tractaments nous, no? I això, la base per poder arribar amb això i fer les coses millor, és aquesta investigació. L'acadèmia té tota la informació al seu web, que és www.atmt.cat, i allí podreu trastejar, podreu fer un cop d'ull als cursos que ja s'han fet i els que estan per venir. Però si parlàvem de cursos, tallers i també jornades, no podem oblidar les conferències. Anna, també en teniu d'altres programades. De fet, la primera ja la vau tenir, que era Descobreix l'art de parlar en públic, amb l'expert en oratòria, en aquest cas, Fernando Miralles, que va ser tot un èxit, si no tinc mal entès. Sí, sí, va ser tot un èxit. La veritat és que no esperàvem tanta afluència de públic i, posteriorment, els comentaris positius de tota la gent que van assistir. Va ser una experiència realment fantàstica i una primera activitat, no?, d'inauguració per l'acadèmia, de la qual tota la Junta ens vam sentir molt orgullosos. La vam fer en col·laboració amb el Col·legi de Farmàcia, a la seu del Col·legi de Farmacèutics i Advocats. Advocats, correcte. I, bueno, lo bo que té aquella seu és que realment té molta capacitat, però una mica més i ens quedem curts. Un pli, sí. Quines conferències més teniu previstes? Doncs la veritat és que el cicle de conferències aquest any és curtet, perquè volíem veure la resposta que tindrien, perquè a vegades les conferències no sempre havien sigut potser o encertades, o la difusió no havia sigut prou correcta, i ens feia una mica de por posar-nos en l'àmbit de la conferència. Sí que és veritat que obrir el tipus de conferència, el de temàtica, el que hem comentat abans, a un públic més diferent, que no sigui només a l'àmbit mèdic, crec que està fent que tinguin molt bona rebuda. Llavors, la següent està prevista per al mes d'abril, és la doctora Raquel Tulleuda, és una especialista en ginecologia i obstetrícia, però especialitzada en sexologia, i realment és una molt bona ponent. I llavors en tenim una altra prevista pel maig, que ens la farà el senyor Alfredo García, que és un influencer que treballa a la central nuclear d'Escó. I la veritat és que tots, tant el senyor Fernando Miralles, que és l'expert en oratòria, com la doctora Raquel Tulleuda, com el senyor Alfredo García, són personatges molt seguits a nivell de les xarxes socials, o sigui que això en certa manera també et garantitza que almenys la gent els coneix. Exacte. Enguany la filial celebra el seu mig segle de vida, 50 anys, i en tot aquest temps, evidentment, hi ha hagut una evolució, però sí que amb la darrera, en aquest cas amb la nova junta que es va conformar l'any passat, com dèiem a l'inici, la institució ha viscut un gir d'uns 180 graus, ha canviat completament, s'ha obert a molt més públic i també ha modernitzat una miqueta el sentit i el fer d'aquesta institució, oi? Sí, bueno, la gràcia és aquesta, no? El que deia ara, no?, la nostra presidenta, està molt bé que els inputs d'una sessió que et fan a través de l'acadèmia te'ls doni una farmacèutica del teu hospital, no? Perquè al final estem involucrats en l'assistència a la salut i els pacients estem involucrats molts professionals, no només el metge, no? Sembla que estàvem molt centralitzats i que havia de ser tot molt tècnic i de més, i hem d'ampliar el nostre rang de coneixements, no? I al final tots ens dediquem i tots vetllem per la salut del pacient d'una manera o d'una altra, que les coses del seu aspecte, i que això ho puguem fer en global, sigui per l'efecte de la pandèmia, perquè s'hi hem implicat tots, o sigui perquè ara és més visible, doncs és la gràcia d'aquesta acadèmia, que fa un pas més enllà. Sembla que sortim una mica de la consulta o d'un llit d'hospitalització i comencem a agafar aquesta dimensió de salut amb tots els professionals que estan implicats, des del tècnic de radiologia, des del tècnic de laboratori, que moltes vegades no se'ls ha donat la visibilitat que tenen. Però no podríem treballar amb un pacient sense un tècnic de laboratori, sense un tècnic de radiologia, sense un auxiliar d'infermeria o una infermera
qualsevol un bioquímic, gent que està en investigació, que a vegades venen de camps tan complexos com la química, la medicina, la física, nuclear, no? Dius, i quin sentit té? Clar, és que si no tenim un físic no podíem fer una radioteràpia, no? I ara que estem ampliant els coneixements i que diuen que els grups d'investigació han de ser multidisciplinars, no? Que l'acadèmia vegui en aquest sentit vol dir, bueno, ens estem posant al dia, no? Sembla que estem fent les coses bé, estem ampliant coneixements. I ara que parlaves, Jaume, em recordo al principi de tot, quan ens marcaven una mica les línies estratègiques, una paraula teva que ha quedat sempre en tots els fulls de ruta, el de que l'acadèmia sigui un espai àgora per a tots aquests professionals. Comentava també, abans d'entrar a gravar, que com a detall en aquest 50è aniversari de l'acadèmia, totes les activitats són gratuïtes tant pels socis com pels no socis, oi? Sí. La veritat és que estem fent un esforç important perquè, bueno, les arques, no, de l'acadèmia són les que són. Les que hem heredat són les que són, i ja us dic jo que no són massa esplèndides, però sí que hem decidit que, almenys per promocionar una mica la feina que estem fent i, bueno, per celebrar, no, aquests 50 anys de filial, no, d'acadèmia, de la nostra filial de Tarragona, intentaríem que aquestes activitats fossin totes a cost zero per als inscrits, no? I de moment sí, ho estem fent així. Ja de cara a l'any que ve, jo penso, no? Que serà complicat, o haurem de començar a jugar amb patrocinadors o col·laboradors, o amb que algunes activitats, doncs, siguin més econòmiques o gratuïtes pels socis que per aquells professionals que no siguin socis de l'acadèmia. Però, bueno, de moment aquest any ho hem aconseguit. Doctor Jaume Cervelló i doctora Anna Palau, moltíssimes gràcies per apropar-nos a aquest programa formatiu de l'Acadèmia de Ciències Mèdiques de Tarragona, i qualsevol coseta, això és casa vostra. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Recordeu que teniu tota la informació sobre les activitats, jornades, tallers, conferències que organitza l'acadèmia al seu web, www.acmt.cat. També al Col·legi de Metges de la Verdad de Formació molt probablement trobareu aquests cursos i aquestes jornades. I ja ho sabeu, ens veiem i ens escoltem en un proper Compodcast ben interessant. A reveure!